Tenim amb nosaltres l'actriu Sílvia Munt, que va interpretar el paper de Natàlia Cometa, la adaptació cinematogràfica de Rosa el Diamant, que es va fer l'any 81, una adaptació que va ser molt... que va tenir un èxit. És la imatge que molts tenim del personatge de Natàlia Cometa, en gran mesura ve marcat per la interpretació que va fer Sílvia Munt l'any 31. Les biògrafes de Mercè Rodoreda expliquen que aquesta adaptació cinematogràfica a Mercè Rodoreda li va facilitar que es marcava la Ruïna de la Selva, són drets d'autor que va cobrar per la seva obra. Però no només això, sinó que Mercè Rodoreda va intervenir activament en el projecte i, en particular, va intervenir activament en la tria de l'actriu que encarnaria el paper protagonista, és a dir, que va fer el rodeta de la tria d'un. Com anava? A veure, l'època, estem parlant del 81, jo no era ni tan sols una actriu, era una ballarina. Jo ballava clàssic contemporani, havia fet alguna cosa de teatre, i havia fet coreografies, i llavors m'havien fet un plan o així, però en el meu cap no estava dedicat a fer d'actriu de cinema. És a dir, que realment és una mica la casualitat com una part important de que sigui el cop. Ho dic perquè quan estem buscant tant la vocació i el que farem a la vida, de vegades la vida es cruza d'una manera que no et penses, no? I et porta cap a llocs que no t'havies imaginat, no? I bueno, i realment doncs estàvem fent càsting de cronometres, van ser 75 actrius que van passar per fer el càsting, em van tirar per fer aquest càsting, jo havia fet alguna obreta, però jo era ballarina, bàsicament, i en el càsting van quedar 5, on estava doncs, a Carmelies, estava de Geni Mestre, estava de Montsal Canyís, estava jo, no recordo l'altre, i la Rodoreda directament, que era part del jurat, diguem, estava en el jurat que estava el Pepón Boramines, que era el productor, el Paco Betriu, que era el director, i la Rodoreda. I la Rodoreda, quan em va veure, doncs, va dir que era jo. I que no volia saber res més de ningú. I aquella, a més, la Mercè era com molt espontània, curiosament, per ser una dona d'aquesta generació, precisament per això, deia bastant el que sentia, sense cap tipus de problema. I començava a criticar les altres perquè no li havien agradat. I m'ho deia a mi, ho deia a la premsa, era bastant divertida. I bueno, i com que realment doncs, va ser ella la que, ella era productor, també volien, doncs el director va tindre que acceptar. Però va ser així, perquè torna, no? Que vaig arribar a fer la plaça de Diamant. La nostra Loreda, els que la van conèixer, diuen que tracta era un esquerp, reservat? Sí. Era esquerpa. I vas estar bastant? Vaig estar amb ella, podríem dir, 4 vegades. Pues, a mi va ser simpaticíssima. Era una persona que tenia molt bon humor. Se n'ha fet gràcies, mira, ha arribat com del cel. Sí. A més, tinc una cosa que va bé. Era una persona que era bastant crítica amb l'entorn. I llavors, per exemple, les periodistes em deien, mira, ja estan aquí les xafarderes, no parlem de res, però venen aquestes xafarderes aquí escoltant-ho tot. I això els hi deien d'elles, no? O criticava doncs, una vegada la vida de la reina, quan va ser l'estrena a Madrid, que va ser bastant un caos, i deia, estic no m'agrada gens, no? Era una persona que no tenia problemes per dir el que sentia i estava en un moment de la seva vida que havia patit tant. Havia patit tant econòmicament, havia patit tant emocionalment, havia patit tant per escriure i ser la gran escriptora que és, o que va ser, que hi ha una miqueta... passava de tot. No? I en el moment que jo la trobo està en aquest moment, un moment platònic de la seva vida, on realment està aconseguint allò que ella volia des de sempre, ser l'escriptora reconeguda en aquest país d'una vegada per totes, que li havien negat contínuament. No?
i bastant per temes misògics i masclistes, no? Llavors, en el moment que ens trobem, que és el 82, ja és una persona consagrada on s'allibera una mica de tot el que havia perseguit tota la vida i el que vol és viure a casa seva, a Romanyà, mirant els núvols, cultivant flors amb el seu gos i rient-se de tot el que pugui. Tenia una risa espontània, jo diria que alliberadora. Reia perquè li sortia de dintre i, de fet, a les seves biografies, la gent més, diguem-ne, estricta, no, que era companys més intel·lectuals, la criticaven molt per aquest fet, perquè ja de jove, quan estaven exilats, no, se sentia sempre la Mercè rient d'una manera estrambòtica, no? I deies, era una persona que dintre de tot, jo crec que el que va ser és molt lliure amb les seves conviccions, i això va dir una vida tan poc convencional. La relació de la pel·lícula, el fill de Quimet i Prometa, que és el carrer Montseny, a la pel·lícula no es va enregistrar al carrer Montseny, però es va enregistrar a la plaça del Nord amb Reusina, que és un pis que conec molt bé perquè des de la terrassa de casa meva, del lloc on visc i treballo, veig cada dia el balcó on veu rodar moltes de les escenes de la Rosa del Diamant. I en un moment que també es veu pel carrer, ara no sé el nom, però es veu al fons la plaça de Reina amb l'església de Sant Joan, sota un parell de moments de la pel·lícula, és a dir, gràcies absolutament. La botiga, la botiga de les Preses, em deia l'altre dia una veïna meva, de Pla, que va veure com rodava la pel·lícula, em deia que era una botiga real existent, que ja no hi és, però en aquell moment hi era. És a dir, hi ha poc plató, el plató és el de Gràcia. Per altra banda, tampoc es podia fer d'altra manera perquè vam rodar amb molt pocs diners. I quan rodes amb pocs diners no pots fer massa platós i artifici, tens que aprofitar bastant el que hi ha. En aquella època, a més, a Gràcia, en aquella època, doncs estem parlant de fa ja 30 anys, hi havia una Gràcia que es podia rodar bastant. Hi havia botigues encara i carrers i cases que tenien molt a veure amb el que buscàvem, no? De tota manera, el fet de Gràcia es va revolucionar. O sigui, jo després de la pel·lícula vaig estar molt de temps sense poder passar per Gràcia perquè era com si fos... Ells havien fet la pel·lícula, no? I és veritat que era així, perquè parlava... Per mi una cosa molt maca, i això té a veure amb el que la Mercè deia que volia explicar amb la Prometa i amb el que jo sentia amb les dones i els homes, però majoritàriament les dones, quan parlaven de la Prometa, és que va reflectir un sentiment molt profund que relava directament amb les dones que van passar la guerra. I totes les dones que jo em trobava per allà, totes em deien, jo era la Prometa. Jo era la Prometa, jo soc la Prometa. A mi em va passar com una Prometa. I hi ha algú allà on te veus que realment la literatura, i sobretot la literatura en aquest cas, després del que vam poder fer una pel·lícula, doncs va ser només una continuació del que va descriure la Mercè, no? Que és que va entendre l'heroïcisme de la perdedora, que sempre és la dona. És a dir, a vegades els herois són els que guanyen, tiren tiros i maten a 400. Però a vegades per mi els herois són els que es queden, i aguanten i tiren endavant, i sobreviuen la vida, no? I més en aquella situació on la dona podia tindre molt poca llibertat de moviments, no? En un primer nivell de lectura, la Colometa és això, és la supervivent, és la dona que aguanta, és la que tira endavant, és la que li toca ser valenta, a més, sense títols, no? En un segon nivell, el nivell més poètic, que jo crec que és molt maco, que és aquesta, això la fa tan, per mi, tan única, aquesta novel·la, no? Que és aquest nivell de poesia i de màgia que descriu aquesta espècie de vulnerabilitat i fragilitat i sensibilitat que té la Colometa per viure els llims, no? Per viure una altra vida que no és la real que li han col·locat davant
la quotidiana de casar-se, tindre fills, aguantar el marit, fer menjar, tot allò que s'ha de fer. Hi havia aquest món interior de la prometa que es plantejava cada dia que feia en aquest món. I què és el que a ella li agradava. El que a ella li agradava, com això deia la Rodríguez, de mi em va quedar molt gravat, que és molt, per mi defineix molt a la Mercè Rodríguez, que és les coses eren boniques, la vida no gaire. La Mercè s'agafa molt a les coses boniques, les flors, els núvols, l'aire, la poesia, qui sigui, no? La vida no gaire, la vida és la vida. La vida és per menjar-se de poc a poc, no? I jo crec que això és el que d'alguna manera, perquè per mi també desprèn molt de plaça. Per voler estar molt indignada amb el fet que has llegit el personatge de la Prometa com una bleda. En el pròleg diu: el meu amic Lot Falcorcel, tot i fer una molts elogis, va dir que la Prometa era una noia beneïda. I la Prometa m'agrada molt. Considero que l'afirmació, fer que la llegera, molt equivocada. Veure el món amb ulls d'infant, en un constant treballament, no es passa beneït, sinó tot el contrari. I com vam discutir a classe també, no? Amb una primera lectura, potser tenim la sensació que el personatge va una mica a mercè dels esdeveniments, no? I que li van marcant, el primer marit li canvia el nom, no li permet manifestar la seva personalitat, usurpa el seu espai absolutament, els cloms usurpen el seu espai. Perdó, però un parèntesi, això era el habitual en aquella època. No hem d'oblidar que les vostres àvies o la majoria de dones han viscut això. Després, en 40 anys, s'ha viscut una gran revolució, afortunadament, de la dona. Però quan estem parlant dels 30, clar, després hi havia els sers molt especials i molt valents, no? que sí que podien fer, diguem, coses especials, dones puntuals, però la immensa majoria de dones el que li tocava era tragar amb una educació i amb un masclisme que estava molt apel·lat. Per tant, tenim una Prometa que al començament forma part d'aquest clima d'època i a mitja obra es revela. Per tant, sí que seria un dels exemples d'algú que no es conforma amb el que descriuen, sinó que revela. I ens revela, diguem-ne, no anant-se'n de casa. Es revela d'una manera més perversa. Es revela matant-ne un dels coloms. Vull dir que aquí ja és un trial d'aquesta, per mi, aquesta pinzellada molt rodoriana, no?, d'arribar a allò més fosc. És a dir, agafa i esclafa el cap als ous. D'alguna manera podem arribar a ser dolentes, entre cometes, no? Hi ha un moment on ja no pots més i agafa una i els va matant. O sigui, no agafa i se'n va. I diu, no vull saber res més. No, no, és que els mata. I això, diguem-ne, no està ni bé ni malament, és. I de la mateixa manera agafa i hi ha un moment que té els nens que estan dormint, que té que estar molt, molt preocupat. La maternitat per la Rodoreda també ha sigut un tema sempre molt conflictiu, molt conflictiu. No ha entrat mai dintre d'aquesta espècie com de codi, no? Que la dona és maternal i s'ha acabat. No? I la que no és maternal no és dona, no? Hi ha dones que no són maternals, que no senten la maternitat, i això és així. I la Rodoreda no la sentia. I per tant, per ella la maternitat sempre era una imposició, també, social. I al marge d'això es troba, doncs, que estan en la postguerra, estan morts de gana. I hi ha un moment on està a punt d'enverinar els fills. Li estem parlant de coses molt, molt profundament. O sigui, no s'atura en l'obvi, la Mercè. Arriba a lo més intern del que pot gestar-se dintre l'interior d'una dona i d'un ser humà, i això és meravellós. Amb tota la valentia i el que significa, o sigui, que a mi em digui que la Prometa és una bleda quan fa aquestes coses, aquells que parlen d'així serien incapaços de fer ni de plantejar-se, no?, aquesta... És una dona que parteix
comparteix, que ella el que vol és sentir i viure d'una manera que no li permeten, no? I a partir d'aquí, doncs, bueno, va fent tot el que pot. I després el recondueix, hi ha un crit alliberador d'ella que la fa, diguem-ne, tornar a ser sensata, no? Però la guerra i les dificultats la porten a llocs que podrien ser criticables, també, o difícils d'entendre. On fa rodar-se? El diamant, no? No, això va ser un atondat que es va posar, jo crec que era la plaça del Nord, però no ho recordo molt bé, eh? No ho recordo molt bé, o sigui, el ball, no sé quina plaça era, no et diria. Si recordo... Els figurants eren de Gràcia? Tots eren de Gràcia, sí. Encara ara quan hi vaig... abans d'ahir, vaig anar a Gràcia, havia quedat amb el meu company, no ens trobàvem, se m'havia fos el mòbil, se m'havia acabat les piles, i havíem quedat amb una cantonada, no ens trobàvem. I ja no hi ha cabines, ja. Dic, ah, com ho fem, això, per trobar-nos? I ja estava desesperada i li dic a una noia, escolta, on puc trobar una cabina perquè ets tal qual, i allà fundada diu, però aviam, té el meu mòbil. Aquí vaig fer de figuranta fent de nena de plaça del Diamant. Una noia punky, pelada, rossa. És brutal, la Gràcia, tothom, qui més qui menys va cooperar fent la figuració. Estaven tots d'aquí. I si no recorden, aquell dia estava ja aguantant el cable. Van ser 4 mesos que vam estar allà dintre del barri. Meravellosos. A més, per mi era la primera vegada que em feia cine i que em ficava dintre del personatge, de tota aquesta espècie de màgia que significa ficar-se dintre d'un personatge i de la pel·lícula. No, la meva veïna del Pla ho recorda, eh? Ho recordo. Dono fe que a Gràcia hi ha memòria de... Sí. Sí, no, és molt maco, però hi ha memòria per la pel·lícula, però hi ha memòria, jo crec, també pel que significa la plaça del Diamant, que repeteixo, és una cosa que estan molt, molt orgullosos. Primer, de que la Rodoreda hagi captat també, els hagi reivindicat també aquell lloc, aquell moment, el seu barri i sobretot una manera de ser de moltes dones, no? I de tot un patiment que hi havia acumulat allà. No? Perquè la pel·lícula és molt fidel a l'obra. Sí, hi va haver tensió entre guionista i escriptora o la Floribé, o sigui... Bueno, jo en aquells moments tenia 24 anys i tenia un tallada de res del que podia passar entre guionistes i la Mercè. Crec que va ser... no hi va haver-hi problema. Es va fer una bona adaptació. L'obra no inventa res. No. O sigui, no hi és tot. No hi és tot, no hi són tots els detalls, no, evidentment, però... Clar, és impossible. Evidentment, hi ha una tria. Però el que hi és respon a l'obra. Respon totalment. De fet, el fet que s'hagi fet una veu a mort és bàsicament també perquè d'alguna manera és la millor manera de reflectir tota la riquesa literària que té un text. No? Això normalment no es fa i aquí es va fer. Jo crec que amb aquesta pel·lícula s'escriu molt bé, perquè aquesta veu interior de la Pioneta hauria sigut impossible de poder-la entendre si ella mateixa no ens l'hagués transmès. Si sent aquesta veu en off, hi ha un fragment especialment rellevant, que crec que és aquest. Sí. Una vegada havia sentit dir, aquesta persona és de suro. No sabia què volien dir. Per fi ho vaig entendre. Perquè jo era de suro. Em vaig haver de fer de suro. Amb el cop de neu. Perquè si hagués estat com abans, de cara, que quan et passiguen et fa mal. No hagués pogut passar per un pot tan alt i tan estret i tan llarg.
No es veu nof, no es veu nof, però sí que és fragment textual. Però, eh? Quan em van dir que en Guimet i en Cintet havien mort com uns homes. Tot això és... Sí, sí, és que us pot explicar millor, no? O sigui, en un moment el guió simplement dona espai al text, i recordeix el text literalment. És que això, clar, això és que... O sigui, és que només s'havia de dir, no? Era... està... I a més en aquí es juga, jo crec que la pel·lícula tenia grans encerts en aquest sentit, es juga amb un artifici, és a dir, la corbeta de cop es gira i part la càmera. I això és molt modern. Surt de la seva versemblança, no? I explica. I jo crec que en aquest moment feia molts anys que no el veia i dic, ostres, que modern, crec que ben plantejat, no? D'agafar càmera, espectador, i dir allò que tanta gent havia sentit. No? Si jo repeteixo que hi ha una cosa que és molt curativa, que és que t'expliquin en paraules els que en saben, no? Allò que un ha patit i ha sentit en la seva vida. No? Som tira, aquestes escales. Tu estàs fent unes preguntes que t'asseguro que són les que menys sé. Si on tira no recordo. No sé, no recordo. Si era hoc d'això, no recordo. No ho sé. Algú identifica? En qualsevol cas, les cartopedres. No, això existeix. Sí, sí. Mira, i ara fent memòria, però això és molt masculí, veus? Perdona, eh? Sí, que tu t'estàs fixant en els llocs on vam rodar i aquells llocs on vam rodar m'interessa relativament poc. És així, no? Crec que era per ventatge, ara t'ho dius, eh? Fent memòria. Però clar, per mi, el que d'alguna manera em recordo molt vivament era aquesta pujada per les escales i el trobar aquesta espècie de velatori de dones gallinetes totes allà dient tot allò de sempre, no? Amb la mort allà davant, la mort per tot arreu. Realment l'entenia molt bé, no? I aquesta sensació d'estar sol amb mort i amb negró per tot arreu, no? I aquesta pujada a l'escala és molt simbòlica, no? D'aquesta ella sola a la vida, pujant per una escala molt llarga i molt prima i molt alta, no? Perdona que no sàpiga on són les lletres. No, no res. La topografia dels espais. Estem oberts també a les vostres preguntes, eh? De manera que si algú vol que comenci a venir aquí, disposada a respondre preguntes, podem fer, eh? És una història d'amor, evidentment. Ella estima els seus fills, malgrat que pugui arribar a pensar per un moment que moltes hauran passat per aquest moment, no? Doncs, i estima en el Quimet, malgrat que la pàgina totalment de crani. I estima fins i tot després el seu segon fillidet, no? Ella se l'estima, és a dir, no està enamorada, però sí que se l'estima i li està molt agraïda, no? Per la seva generositat en el seu segon marit. Llavors sí que realment potser sí, és una història d'amor, però no de l'amor que ens ensenyen a les novel·les roses, no? Sinó és l'amor que hi ha per sota de l'artifici, no? D'allò que... del foc d'artifici, és l'amor irremediable. Sí, jo realment no ho havia... Crec que sí, que el que vol transmetre és això, és aquest amor que malgrat tot ha de tirar endavant i fa que la gent suportem la vida, no? Una novel·la rosa no ho és. No, en absolut, afortunadament. Afortunadament. Afortunadament, no. I a més ella no... Justament, mai, em sembla que mai podria escriure novel·les roses degut també la seva pròpia experiència, que està al terrat, no sé si està per aquí. I és un moment d'aquells moments que tots vivim, no? Em sembla que tot està al seu lloc, no? I tot és maco. I diu, i aquell aire no el vaig tornar a sentir mai més, no? Però sí, és aquella sensació de que per un moment tot està al seu lloc, les criatures, el Quimet amb les seves rareses, tot.
a l'aire, que ella sempre li agrada molt sentir l'aire, no? Aquest aire calent i tal, i de cop, aquell aire, que, aquell moment on ets tan feliç, no n'ets conscient que no tornarà a passar mai més, no? I això a la vida ens en donem moltes vegades compte, no? De dir, aquesta sensació que estic sentint ara, ja mai més serà així, serà d'una altra manera, potser també podrà ser feliç, però amb aquesta plenitud potser són moments que els vius i no te'n dones compte. Amb els personatges del Quimet, que l'hem vist en acció, diria que l'obra és més dura que la novel·la, que la pel·lícula. És possible. La pel·lícula crec que el suavitza una mica, no? O el mostra un rostre més amable que no pas l'obra que el presenta com el dolent de la pel·lícula, no? Però, a veure, sí, és realment és un tio insuportable. Però jo crec que formava part molt d'aquesta espècie d'egocentrisme en el qual vivien els homes en aquella... Ho dic perquè miro darrere la meva pròpia família, no? O sigui, sempre s'havia de fer el que ells volien, manaven sobre la dona, no? Si la teníem, si no la teníem prou agafada, s'inventaven que hi havia una segona partida. Sí. Ara ens resulta realment molt negatiu, però evidentment no era la immensa majoria, no? Però sí que respon a un perfil d'home bastant, per altra banda, molt com un molt seductor, en el pitjor dels sentits, no? Molt vital, molt seductor, però només pendent de les seves tècniques, no? Ara tots només estan pendents del futbol. Bueno, aquest està pendent dels coloms i de la revolució, no? Però vull dir que entrava dintre d'un espiral que els deixava una mica incompetents emocionals, no? Jo, per desgràcia, penso que amb dèries diferents, però sí que hi ha a l'ADN de tanta generació, de tants, una manera, una forma de tractar i de ser i d'obsessionar-se, no? Tan diferent amb els homes que amb les dones, que per desgràcia tenim molt encara. És molt indicatiu quan la senyora Enriqueta, doncs, ell vol criar coloms, la feina la fa ella, teòricament en trauran un lucre, però a la pràctica, la senyora Enriqueta diu, si la majoria de parelles la regala, és a dir, l'únic que vol és presumir davant dels amics, del que fa, però que no aporta res, no? La dona treballant i ell aprofitar el treball de la dona per... Però això és una metàfora. Afirmar-se davant dels amics, etc. De tantes coses, perquè d'alguna manera quants homes, no?, sempre diuen, però té la... Homes, com és, davant d'un home important sempre de dir una dona. Això té, no, això. Imagina't, vull dir, per a bé i per a mal, no? Però és veritat que normalment l'home és com una espècie de favor real, no? Que... Perdona, estem generalitzant molt bé. Jo entenc que no es pot generalitzar, però sí que hi ha una actitud que està bé, a més, riure-se'n d'ella, perquè és la millor manera sempre de treure-li ferro, no? Riure-se'n de comportaments que s'han estipulat com a normals i que encara ara a les famílies o amb un pare, amb els pares, jo m'hi vinc a barallar. Però bàsicament hi ha una manera de funcionar que no pot ser, no pot ser. I no és això, però té que veure amb això, no? I això també ens ensenya molt d'on venim i el que ens queda, no? Sí, el dolent directament és en Quimet, però amb la pel·lícula és com la part bona també l'he captat. Això és molt maco, això. Per això deia que el suavitza. Sí, sí. Però jo crec que tampoc no el suavitza, sinó que... No, però en la tria d'escenes on el Quimet queda com un aferrant i un dèspota, quan es barallen la mare per les altres. O sigui, en la tria d'escenes... Veus que forma part aquestes actituds violentes, aquestes actituds
de dir una estupidesa o una... o passar-se a tres pobles i tal, és una manera que té, perquè no en sap una altra. Ell també és víctima. Ell també és víctima de la seva pròpia incompetència, no te deia, la seva incompetència emocional no deia de broma. És veritat que no sap com gestionar tot això, no? I ell vol aquesta noia i quantes vegades et trobes davant d'un noi que et vol seduir i dius, estàs fent el millor perquè me'n vagi corrents. No, i es posen nerviosos, també és veritat que són ells els que d'alguna manera històricament porten el paper de dir sempre la primera paraula, i això és una responsabilitat molt gran. Però això el que ens fa també és que moltes vegades doncs, puguin caure en inseguretats, que jo crec que això... Inseguretats perquè havien de ser sempre els més forts, els més... els que manaven més, els que diuen coses més clares, no podien dubtar, ni plorar, ni ser fràgils, ni... I llavors jo crec que amb l'interpretar-ho, el Lluís, es percep aquesta part humana darrere, no? Que és un tanuot, no? Que no té, que no és un ser pervers, sinó que és un tros de bona, no? Que no. Perquè després és un idealista, que se'n va a la guerra i que lluita, no? Per la república i... Jo diria que és una persona que li falta alguna capa, no? Té les capes, però li falta alguna de baix, de baix, de baix. Ara, Lluís Omar, si hagués tingut alguna sèrie, algun fill per fer 40 aquí, l'hagués tingut mirat. També, clar. No, és que potser no et pensis, perquè també té les filles, llavors... Poc el que posava d'aquí, igual el... Bueno, no l'he de... Dintre d'un temps... Podeu discrepar, eh? Sí, endavant. Bé, jo no dic que del Quimet a la pel·lícula tampoc crec que estan moltes més escenes, molt sí. Més detallat i tal, però realment a la pel·lícula notes... Vull dir, a mi el que em transmet molt tant la novel·la com la pel·lícula és aquest agòbio, aquesta angoixa de mare meva, quin control, quin... I crec que la pel·lícula també es veu molt... A més, fa aquests contrastos entre els moments que en Quimet és com superdolç i més efectiu i tal, amb els que dius, bueno, no acaba d'estar bé aquest noi, no? O bueno, és aquest reflex d'un prototip. Sí, d'un prototip i d'una manera de fer que, com dius, estava superinstaurada i super... Creieu que hi ha plat això encara? Sí. Molts símbols, però. Les balances, resseguint vol dir les balances que hi ha a mitja escala, en allò com tant l'anet. Tu has fet de petit una cosa així? Jo ho feia. No amb unes balances, però sí que tocava allò que... Allò que va, que passes per aquí i ho toques. No? Sí, i que cada cop que hi passes has de tocar i fer el mateix recorregut. I fer el mateix recorregut. Sempre començar pel mateix lloc i acabar pel mateix lloc. Perquè això d'alguna manera t'assegura, no? Et diu que són, i crec que són com petites defenses, gairebé esotèriques, que ens busquem, no? I està ple. I ja anant més a lo frívol, estava veient, i us ho comento, perquè veieu quin pressupostos teníem, els abrics i les sabates tots anaven enormes. Bueno, jo encara més primeta del que sóc ara. Però enormes perquè anàvem als encants i el que hi havia ens ho posàvem a sobre. Mira on m'arriben les ombreres de l'abric, que em cauen tres pams i mig. I les sabates eren d'un 41, així, perquè eren d'època, i no ens en posaven botons. I ja em semblava l'urraca de Popeye. Perquè era, jo crec, eren sabates del 38 i 39. No, l'Agustí Villaronga era el... L'Agustí Villaronga, director, era el director artístic. I recordo que em deia, no, és que només hem trobat això, els infants, perquè n'hi havia un duro per res. Jo sempre que em vestia em semblava que utilitzava pel personatge, no? Però realment semblava que, bueno, que tot era de prestau, que diuen, i és veritat. I és cierto que hay mujeres que por más que sean conocidas y amigas tuyas, hay algo perverso que les gusta recordarte aquello que le duele. Y esta es Enriqueta. Y esa Enriqueta que es así, o sea, siempre le está recordando a tu neta todo lo que le duele, ¿no? Y yo creo que todos en nuestro universo tenemos esta persona que es tóxica un poco, ¿no? Que parece que te vaya a ayudar, pero en el fondo te está
machacando, diciendo todavía lo que tiene que decir, ¿no? Y realmente, cuando hablo de esta perversión de Rodoreda, es eso, ¿no? No hace ninguna concesión nunca a nadie. O sea, retrata aquello, y además aquello que ya ha sufrido también. Porque ha sufrido esta, digamos, esta pseudoayuda en el peor de los sentidos, ¿no? ¿Otra palabra aquí? Bueno, yo más personalmente, como actriz, ¿te caía bien la Poemeta? ¿Te gustaba el personaje? Sí, sí. Yo... Claro, pocas veces te pasa que te puedes interpretar un personaje tan bien escrito. En la interpretación, lo fundamental es que hay un personaje bien escrito, con muchas capas, con muchos elementos. Si te dicen, bueno, pues vas a hacer una secretaria que entra y sale y dice, hola, ¿qué tal, cómo estás? Pues es difícil de hacer, porque es que no te explican nada. Pero claro, cuando te hacen una novela, que te dicen el porqué, lo que sientes, por qué lo sientes, de qué manera soñaba, qué es lo que quería, realmente es entrar, entender qué es lo que hace hacer un actor, sobre todo entender bien el personaje y disfrutarlo, ¿no? Y para mí, Natalia, la Poemeta, es un personaje inacabable. Precisamente es por eso, porque parece que es una manera, pero luego por dentro va durando y va saliendo muchísimas cosas en las cuales yo me podía identificar perfectamente. No en mi carácter, que es mucho más activo, como estáis viendo, pero sí muchas cosas de sentimiento interno, ¿no? De la vida, de sensibilidad o hasta de fragilidad muchas veces, ¿no? Y para mí fue un honor, fue una maravilla, fue una alegría poderla interpretar, era lo primero que hacía, además, o sea que fue bastante inconsciente, lo primero así grande que hacía como actriz, y me dejé llevar simplemente por lo que explicaba la novela, por ella, ¿no? y por su inocencia, porque para mí hay algo muy bonito que tiene la Poemeta, que perdemos, y ella también pierde, en el fondo, ¿no? Con el paso del tiempo, que es la inocencia, ¿no? La inocencia de querer el mundo, o de querer ver el mundo como tú quieres verlo, ¿no? O de querer ver el mundo como es, y no como te hacen ver. Y eso es muy bonito. Hi ha una última paraula. No sé si ho heu comentat abans, però abans que tinguéssim aquí un escriu al pla, havies llegit la Pastoria abans? Sí. Sí. I com t'imaginaves la Poemeta i tota la història? I com va ser després quan va començar a rodar i això? Té una història, a més, tot això ja veus que és... Aquesta possibilitat d'actuar amb aquest personatge va ser un cúmul de casualitats. Ho explico primer, doncs, que m'agafen així de 75 i jo una mica m'acabava d'aterrar en aquest món, no? Però és que la meva mare, que és mestra i llegeix molt, i recordo que 2 o 3 anys abans em diu has de llegir una novel·la meravellosa, La plaça de diamant, i que tu faries molt bé aquest personatge. I això és així. Això és així. La meva mare, mira que ve d'on. Jo mai he entès com ha pogut passar una cosa així, perquè la mare no és en vida, eh? I va ser així. I llavors, quan la vaig fer 24, doncs mira, tindria 20 o 21, la vostra edat, i me la vaig llegir. I vaig dir, sí, m'agrada molt, tal, però li vaig donar cap mena d'importància. I després, un parell d'anys després, passa això. Què està passant, no? Hi ha coses d'aquestes que no saps ben bé per què passen, no? No és quina explicació donar-li. Hi havia algú allà que alguna alineació dels planetes que tenia que ser així. I realment, quan me la vaig llegir, la vaig disfrutar, però no ni em plantejava com fer el personatge, perquè és que no estava en aquella tessitura. Ja va ser quan em van dir el càsting i tal, que vaig començar a pensar-hi més seriosament, no? Jo llavors era també... Reconec que per la meva
el meu físic, per la meva cara, i et responia a un prototip molt mediterrani, de dona mediterrània, primeta, moreneta, no? Molts grans, que definia bastant bé la immensa majoria de dones d'aquesta terra, no? Això físicament, a part després de les actituds més o menys interpretatives, no? I dins la pel·lícula era com tu t'havies imaginat o canviava molt completament? O sigui, el rodatge, tot l'escenari, els personatges i la caracterització en general? Realment era meravellós. Però clar, és que era... Veus com passen coses curioses? això és la rodeta, que... Però realment, un rodatge, la gent com us agrada dir cine, un rodatge és un lloc bastant fascinant, perquè és un lloc on s'està inventant la vida. I llavors, per un moment, la vida et deixa en pau, la vida normal, i et deixa que et fiquis en una altra que és mentida, no? Que és com quan llegeixes un llibre, clar, i això és curatiu, això és jugar, no? És com seguir jugant de petits, i clar, això d'alguna manera, quan veus 50 persones que estan procurant fer d'un artifici algo real, no? Pues posar-te allà al mig és un perill meravellós. A sobre, clar, jo era molt jove, m'hi vaig posar de la millor manera, que és fent un personatge tan brutal. A mi m'ajuda molt concentrar-me com a actriu, el fet de tenir la càmera a sobre, és una de les coses que m'ajuda. Vull dir que em sentia molt còmode, tothom et mima, tothom et cuida. No era conscient de la responsabilitat, que això també em va ser molt, molt agradable, perquè quan ja ets conscient de tot el que et jugues, cada vegada és menys agradable un rodatge. Això passa com sempre, no? Quan ja ets un professional, i amb el creatiu igualment, no? Quan escrius un llibre, quan fas la pròxima pel·lícula, saps que seràs durament criticat, i això et treu una mica de goig. En aquí era totalment verge. I després, bueno, tens la possibilitat d'estar gràcia amb tot el que explicàvem, amb tot l'equip tècnic que tenien com la nena de la pel·lícula. Jo realment recordo aquell moment com irrepetible a la meva vida. Però irrepetible. Vaig aprendre a fer cinema allà, dia a dia, plano a plano, i no vaig anar. Jo havia anat a escoles de dansa, havia estudiat psicologia, o sigui que no havia fet interpretació. Després vaig començar a fer classes de veu, i a més, ja era el que m'ha servit. Però aquí era totalment verge, era totalment intuïció pura. Silvia, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat.